El joc de la desaparició de la moneda. Necessitem una moneda, un got i un paper de diari. Perquè sigui més efectiu, cobrirem la moneda amb... s'ha d'anar en compte perquè es pugui posar tapat així. I ara, al dir 3, 1, 2, 3, en comptes de fer desaparèixer la moneda, farem desaparèixer el got. Bé, avui, com a cosa especial, farem l'explicació d'aquest joc. En comptes d'un tapet, hi pot haver les estovalles i es necessita una moneda que posem a prop de la vora de la taula, el got, i amb el paper de diari estem donant forma en el paper de diari la forma del got. Ara amb aquests dits pressionem i al tirar endavant fem nosaltres mateixos que no pugui entrar la moneda. Reculem i al recular ara el got ha caigut quan s'acaba la taula i tornem a tirar endavant. Ara només ens queda picar i la sorpresa serà màxima. Un detall a tenir en compte és pujar els peus perquè les cames facin pendent cap aquí. En el moment de caure el got, s'hi ha de rodolar. Vagi cap aquí. Seria un desastre si rodolés en sentit contrari.